explicaré aquest projecte que hem anomenat Arxiu Digital d'Arquitectura Moderna i Contemporània. Llavors, abans de començar a explicar-vos el projecte en si, us faig 5 cèntims sobre el Col·legi d'Arquitectes per si algú no el coneix. Nosaltres som un col·legi professional que tenim com a missió, aquesta que està posada aquí, que és defensar el valor social de l'arquitectura i l'urbanisme envers la societat i en representació dels arquitectes. Per tal d'aconseguir-ho, tenim 4 principals atribucions: vetllar per la qualitat arquitectònica, donar servei als arquitectes col·legiats, defensar i representar i promoure el treball dels arquitectes i difondre l'arquitectura social i culturalment. Tot això veureu que està molt relacionat amb el projecte en si. Números, perquè tingueu una mica més d'idea del col·legi en les nostres 3 grans àrees. La primera, l'àrea de superprofessional, tota aquesta part de servei als arquitectes. Som uns 10.700 col·legiats, distribuïts en 6 demarcacions arreu de Catalunya i 11 seus, 11 edificis on tenim oficina. L'àrea de formació i ocupació, que està formada per una part la part de formació per l'Escola CERT, que compta amb aproximadament uns 2.300 alumnes l'any, i una borsa de treball que actualment té al voltant de 5.400 arquitectes inscrits. Per la part del Departament de Cultura, destaquem 2 grans coses, 2 grans elements. Un és la biblioteca, una biblioteca amb més de 200.000 volums, alguns dels quals incunables de Vitruvi, i després un arxiu històric que, com us ha dit el Pep, celebrem els 50 anys, després us parlo una mica més, amb 200 fons de despatxos d'arquitectes i entitats properes al món de l'arquitectura que compten amb aproximadament 2 milions de documents. El projecte Arxiu Digital és un projecte estratègic que neix d'aquesta missió que tenim com a col·legi i d'aquests actius que us he ensenyat en números, i com tot projecte estratègic hauríem de plantejar-nos-lo tenint la mirada llarga però començant per fer passes curtes. Vista llarga, volem que l'Arxiu Digital sigui l'espai de referència en la difusió, el coneixement i la promoció de l'arquitectura. Passes curtes. Per començar, comencem aglutinant i interrelacionant la informació d'arquitectura en formats físics i digitals que tenim tant nosaltres com altres entitats per posar en valor el patrimoni arquitectònic i donar una porta d'entrada a la ciutadania perquè s'apropi a aquest món de l'arquitectura. Mirada llarga, construir la gran base de dades de l'arquitectura catalana. Per fer-ho, múltiples fonts que podem d'alguna forma distribuir en funció de, cap a més amunt, les fonts internes, les fonts que tenim nosaltres al col·legi, la part de baix, fonts externes d'altres entitats. Per la part dreta, la part de servei que nosaltres donem als arquitectes o que altres entitats donen als arquitectes o reben dels arquitectes. Per la part esquerra d'aquí, la part més de difusió cultural, de promoció del patrimoni. Doncs tenim múltiples fonts i volem donar-li múltiples usos. Un primer ús, la difusió cultural. Altres usos, protecció del patrimoni, donar nous i millors serveis als col·legiats, fer explotació estadística d'aquestes dades, i etc. Altres usos que se'ns puguin acudir. Però, com dèiem, passes curtes. Comencem per la part de difusió, tant amb les nostres fonts internes com en fonts d'altres entitats enfocades a la difusió de l'arquitectura, i li donem un ús per, com dèiem, apropar el món de l'arquitectura a la ciutadania. Fonts, integració de dades heterogènies, dades que tenen diversos formats, que tenen diversos esquemes descriptius, que tenen diversos nivells de descripció, perquè us feu una idea de la heterogeneïtat d'aquestes dades. Us en cito unes quantes. La primera, un llibre, el llibre La Guia d'Arquitectura Moderna, que va editar el col·legi l'any 2007, amb textos del Maurici Pla i fotografies del José Evia, 417 obres entre el 1880 i el 2007, en català, castellà i anglès, editat en 3 edicions, i que nosaltres el tenim en format PDF. Un format PDF no escanejat, sinó el format PDF de l'editorial. Una altra, una aplicació mòbil, l'aplicació BCN Arquitectura, que el col·legi va llançar l'any 2013, juntament amb l'Ajuntament, quan això de les apps començava, ja no està disponible.
Bé, doncs en aquest cas de l'aplicació vam aconseguir extreure un CSV amb la informació, com diu aquí, de més d'un centenar d'edificis de la ciutat de Barcelona. Les mostres d'arquitectura són unes exhibicions, premis que promovem des del col·legi des de l'any 2011 arreu del territori, arreu de Catalunya. En aquest cas les gestionem a partir d'un aplicatiu propi dissenyat per les mostres i les dades estan en una base de dades MySQL en aquest cas. La biblioteca del col·legi de la que us he parlat abans, un catàleg enorme de llibres catalogats en format Marc 21 i gestionats a partir de l'aplicació de Symfony de Circe Dynix, integrada amb el CCOOC també. L'arxiu històric del col·legi, una de les nostres joies. Com dèiem, els números ja els teniu i ara a l'arxiu, quan parlàvem de 2 milions de documents, estem parlant de plànols, estem parlant de cartografies, d'esbossos, de dibuixos, de fotografies, però també d'informació pròpia del despatx, de correspondència o d'informació comptable. Aquest és un gran esforç de catalogació que es fa des del col·legi, des de l'àrea de l'arxiu històric. Ho cataloguen seguint la metodologia I7G i ho gestionen amb una eina que es diu Flora. Breu pausa per la publicitat, us avançava abans el Pep. Aquí al cantó, al Col·legi d'Arquitectes, tenim l'exposició dels 50 anys de l'arxiu històric. Volem, amb aquest projecte, que la pugueu visitar des de casa, no l'exposició en si, sinó tots els documents que tenim a l'arxiu digitalitzats a través del web. Ara, de moment, la podeu veure en format físic fins al 6 de gener, si no m'equivoco. Val molt la pena. Altres fonts per acabar. Fonts internes com els Premis d'Arquitectura de la que fa la demarcació de Girona o fonts externes com el Docomomo o com els Premis FAT. Tenim ja totes les fonts, aquestes fonts heterogènies. Ara necessitem una eina de gestió de continguts. Una eina de gestió de continguts que sigui capaç de centralitzar i unificar les diverses fonts de dades que tenim disponibles, que permeti incorporar nova informació i integrar noves fonts amb la resta de dades que ja estan incorporades, que permeti sincronitzar-se automàticament o manualment amb les fonts d'origen i que disposi d'interfícies de programació, això que anomenem APIs, per accedir a la informació des de diferents aplicacions. I ara no us sorprendré gens quan us dic que aquesta eina que hem fet servir és Coeli. De fet, l'eina és Coeli, la gent que ens ajuda amb això és Nubilum, es diuen Pep, es diuen Marc, es diuen Carlota, i la veritat és que han fet molt bona feina amb això. Com dèiem, agafar aquestes fonts, d'alguna forma transformar-les i documentar-les i volcar-les sobre el Coeli, que després ens permet coses com les que ens ha ensenyat el Miguel Ángel. Metodologia, doncs 3 grans passos. Un primer, anàlisi i modelització, després la integració de les dades i un tercer pas que és el manteniment i la gestió dels continguts integrats. Per la part d'anàlisi i modelització, primer analitzem quines són les nostres dades, les fonts que us he ensenyat abans, dissenyem un model conceptual, aquí teniu una mica una primera idea, un esbós del que vam fer en el seu moment, i després configurem Coeli. En el nostre cas, aquest model passa per 3 grans entitats, les obres, els autors i les intervencions que relacionen obres i autors. I després un munt d'entitats, diguéssim, satèl·lit, que ajuden a complementar la informació. Integrar aquestes dades són aquests processos d'ETL, d'extreure, transformar i carregar, però en la part de transformar hi ha unes transformacions que es poden fer automàtiques i n'hem fet moltes d'automàtiques, però al final, quan vols fer bolcatges massius, te n'adones que les fonts d'origen no sempre són del tot correctes i hi ha una gran feina de revisió, diguéssim, manual d'una persona o de diverses que revisin que aquella informació que volquem és bona. I per últim, la part de manteniment i gestió de continguts. Aquesta és la nostra interfície de Coeli, a partir de la qual som capaços de crear o modificar els continguts que tenim, enriquir-los amb altres, si tenim una obra que està molt poc documentada, anem a l'arxiu històric, demanem que ens digitalitzin un plànol, una imatge per posar-la allà i enriquir-la, i ho fem a través de Coeli. I també l'utilitzem per decidir què publiquem i no publiquem. No tot el que tenim a Coeli es veu després al portal. I per últim, la primera aplicació, que és el xulo de com es veu tot això que estem fent.
doncs no us la puc ensenyar perquè encara no l'hem presentada, la presentarem ara al desembre i si voleu seguir-nos al COAC Catalunya, al nostre compte de Twitter, estareu informats de quan es faci i veureu que és molt xula i val molt la pena. Gràcies.